a l'estació Ribes Enllaç, Ribes de Freser, esperant el carrilet per poder pujar cap a dalt a la Vall de Núria, on avui anirem a la recerca del marcòlic groc. El marcòlic groc és una flor emblemàtica d'aquest lloc, de la Vall de Núria. És una flor endèmica que la trobem aquí al Pirineu, en aquesta zona del Pirineu, i també en el massís del Cantàbric. I avui pugem aquí dalt per veure si la trobem i la fotografiem, que ja fa un temps que ho volíem fer, i aviam si hi ha sort, la trobem i la fotografiem. Deixem el santuari de Núria, a baix, a 1.964 metres d'alçada, per anar enfilant direcció al Puigmal cap al coll de Finestres. Per aquesta zona del coll és on esperem trobar el marcòlic groc, una flor que, com hem dit abans, creix entre els 1.500 i els 2.000 metres d'alçada. Una flor que també se la coneix amb el nom de lliri de muntanya. Més a baix, dels 1.500 cap avall, tornant enrere, que seria la zona de darrere del santuari per on puja el Cremallera, trobaríem una variant que és el marcòlic vermell. Aquest es creix entre els 1.000 i els 1.500 metres. Però tornem a al nostre objectiu d'avui, que és trobar el marcòlic groc. Enfilem amunt. Enfilant el torrent de Finestrelles, continuem a la recerca de la flor. Sembla que podria ser que entre aquests grocs que veiem a la vessant esquerra del torrent poguessin trobar algun marcòlic. Intentarem baixar fins a baix, situar-nos en aquesta altra riba i a veure què trobem. Anem cap allà. Ja a nivell d'aigua, ara l'únic que falta és trobar algun punt on poder-lo creuar. Si no ens haurem de descalçar. A veure, ho intentarem. Baixem torrent avall.
La cosa molt bé no pinta. Veurem. Per algun lloc haurem de poder creuar. Aquí podríem fer un salt, però amb tot l'equip fotogràfic la veritat és que no penso jugar-me-la. Caram, quantes orquídies. Aquesta d'aquí. Aquestes que venim per aquí. Aquestes d'aquí. I cap aquí dalt s'hauria de trobar el marcòlic. M'enfilo, a veure si hi ha sort. Doncs sembla que finalment haurem de deixar el torrent sense haver trobat el marcòlic groc. Haurem de tornar. Bé, avui sembla que no trobem el marcòlic groc. No sempre es guanya, hi haurà ocasió. A les dolentes en tenim uns exemplars plantats aquí al santuari. Com a mínim ens endurem la foto a casa del marcòlic, però no tal com l'haguéssim volgut trobat en estat salvatge. Però estem veient que en aquesta zona, a les parts humides, hi ha moltes orquídies. Desconec l'espècie exacta, després la posaré. I ara, travessant un petit torrentet del torrent de Finestrelles, doncs m'he trobat tot aquest camp ple i algunes prop de l'aigua. I aquí he parat de, com a mínim, tornar a casa amb alguna fotografia. I aquest és el muntatge que he preparat per fotografiar aquestes orquídies que tenim aquí, que és un conjunt de dugues, en sortiran 3 amb el saltant d'aigua. La fotografia feta amb una òptica angular de 24 mil·límetres i per reduir al màxim la profunditat de camp he posat a la màxima obertura que té aquest objectiu, que és f4, amb l'ISO que utilitzo normalment 160, i això em demana doncs una velocitat de 1000 parts de segon. Anem a fer la foto. I aquesta és la fotografia feta.
Ara repetirem de nou la fotografia amb una diferència. Veurem que hem col·locat un filtre de densitat neutra de 10 passos, ja si me l'enfoca, de 10 passos, amb el que pretenem treure l'efecte de seda a l'aigua. Vol dir que si abans tiràvem a 1-2000, ara amb la llum d'aquest moment tirarem, o sigui, un segon partit per 2.000 parts, la foto anterior. Ara farem la fotografia amb mig segon, el que farà que l'aigua estigui més moguda. No he posat el disparador a distància i per anar més ràpid el que he fet en aquest cas és aplicar el retard de 2 segons en el disparament. Per això doncs ara apreto i passaran 2 segons abans la màquina no dispari, per tal de que qualsevol vibració que pugui haver fet a l'apretar el botó doncs no la pateixi. I fotografia feta.